Bones a tots, el meu nom és Jaume Guardiola, som compositor i productor musical, a part de ser professor de cant i vocal coach de l'escola J&S Música de Palma de Mallorca, de la qual també sóc el director. Abans de tot, vull agrair a l'Associació de Veïns d'Esfortí perquè aquest taller musical, que es divideix en tres parts, s'ha realitzat gràcies a ells i també d'una manera especial a l'Ajuntament de Palma per la seva col·laboració, així com la tenda de música especialitzada Musicassa. En aquest primer vídeo del taller de composició musical vos vull explicar en què consisteix exactament una composició de lletra i música que hagueu pogut escoltar per diferents dispositius que teniu per casa. Vos explic. En la música, la composició és l'art que té com a objecte la creació d'una obra. Aquest terme obra també s'aplica al resultat d'aquest procés. La creació musical és una feina complicada. I dic complicada perquè implica el control de tots els elements que participen en la música. El so, en tots els seus àmbits, l'harmonia, el ritme, l'estructura formal, la tímbrica. Malgrat totes aquestes feines, qualsevol persona pot inventar-se una melodia. De fet, hi ha molta gent que cada dia inventa melodies noves i també poden cantar el ritme. Però fer les dues coses a la vegada, cantar ritme i cantar la melodia, a vegades, bueno, podríem dir que és impossible. Hauríem de necessitar dues persones perquè poguessin fer aquestes coses, cantar el ritme i cantar la melodia a la vegada. Per això, dins la creació musical trobem diversos termes i funcions que s'han de controlar al voltant de la composició. Ja surt el sol i s'amaga dins la mà, caminant fent noves amistats. I aquest son, el compositor, és el que domina els àmbits de la creació musical. Després està l'autor, que és, literalment és el que fa la cançó. Vale? També pot entenar-se com si fos el compositor, però en moltes ocasions el que té la idea bàsica de la cançó, el que diguem crea tot d'una ja aquesta cançó i especialment crea la melodia, és l'autor. Què és el que després deixa la feina en els altres? I direu, i qui són els altres? Els altres són l'arreglista, per exemple. L'arreglista és el que normalment sol fer tota la part d'interpretació dels altres instruments o de les veus diferents a l'original, a la melodia original. Una persona canta una melodia original i de dins d'aquesta melodia original anant creant el que serien les altres veus. Què vol dir això? Per exemple, la bateria, la guitarra, els teclats, els vents, a les cordes, va, les violins, les violes, els cellos... Totes aquestes coses és la part que faria l'arreglista. Però després també molt fa falta a qualcú important, perquè tenim l'arreglista, tenim l'autor, tenim el compositor, que primer seria el compositor, com hem dit abans, l'autor i després l'arreglista, però tenim una persona o unes quantes persones que se dediquen a realitzar la harmonització. L'harmonitzador, en aquest cas. Que és la persona que de dins de lo que és l'arreglo és el que s'encarrega a fer l'acompanyament sonor
amb tècniques d'harmonia amb totes aquestes melodies, o melodia, millor dit, melodia principal, que és que s'encarrega de fer tots els acords, tota l'harmonia, vale? Els acords. Senzillament, l'autor és la persona que crea la cançó, o que crea la lletra, que té la idea bàsica. El compositor musical és el que, diguem, crea la música, vale? Però després també tenim l'arreglista i l'harmonitzador. És a dir, hi ha moltíssimes persones que fan molta feina perquè una cançó se pugui endur cap endavant. Per això és molt important de que totes aquestes persones les tinguem nosaltres dins el nostre cap a l'hora de crear una lletra amb una música, una melodia que acompanyi a una música. Una melodia ja és música, val? Però necessitem la part de l'harmonitzador, la part de l'arreglista, que sense això les cançons no se farien. Després hi ha una altra part, que és la part del productor musical, que en aquest cas el productor musical el que fa és emplear totes les eines que ha donat l'autor, que ha donat l'arreglista i l'harmonitzador, i les plasma de dins d'un software com el que jo puc tenir aquí a l'estudi de l'escola de música. Llavors, totes aquestes persones són verdaderament molt importants. Com fem per crear una lletra? Com fem per crear una música? Què és el que utilitzem? Jaume, tu què fas? Primer la lletra, fes la música. Molta gent me la demana quan jo estic creant temes per gent. Llavors, jo crec que és una mica relativa tota aquesta informació. Perquè és correcte primer crear la lletra? És correcte primer crear la música? O crear les dues coses juntes? És necessari saber molta música per poder crear una cançó? Jo diria que els conceptes bàsics són el que tu tens d'aquí de dins i el que vas escoltant. Tu composes una cançó depenent de lo que tu vas veient el dia a dia. Per això jo sempre recoman molt de que si tens un mòbil, si tens un tros de paper, molta gent ha composat grans cançons i grans artistes han composat grans cançons escrivint lo que seria sa tornada, sa estribillo, a una servilleta. Llavors ho han pogut fer d'aquesta manera. Molta gent el que s'ha fet ha estat gravar en sa gravadora de sons del mòbil i gravar-se una melodia, malament fos na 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 na, pum, s'ho han gravat aquí. I després amb això han anat creant coses noves. Per què? Perquè moltes vegades no saps quan la inspiració te vendrà. I la inspiració a vegades te ve quan menys t'esperes. I moltes vegades a mi m'ha ve dormint. Estant dormint o estant en el banyo. Val? En el lavabo. Sí, mai ho saps. Pots estar caminant i en aquell moment se t'està ocorrint la millor cançó del món, però no tens a on plasmar-la, no tens com gravar, no tens com escriure. Ara, tenint un mòbil, si ho poden fer. Llavors, jo sempre recomano que ho fóssim així, d'aquesta manera. Escriure la lletra. Què és millor, escriure una lletra en mallorquí, escriure una lletra en castellà, escriure una lletra en anglès? Tot depèn una mica del llenguatge que tu dominis, de la llengua que tu dominis, de la que parlis habitualment, de la que pensis habitualment, en la qual és la que te donarà permís a que tu puguis crear aquesta cançó i no fer-la d'una manera com si sigui aposta, no? Apostillar una cançó, intentar fer que aquesta cançó vengui del teu esperit, vengui d'una cosa que en aquell moment has estat pensant i no d'algo que t'estiguin imposant. Per això moltes vegades quan venen clients a l'estudi a demanar-me Jaume, mira, volem crear la cançó, per exemple, una de les cançons que vaig crear des de res, va ser la cançó Passa, passa, la vida és massa, de Nordic Walking Palma, i ells me van venir i me van dir, hem de fer l'himne de Nordic Walking Palma, però ho volem fer en les paraules que nosaltres sempre deim. Llavors, ells me van escriure frases, moltes frases. Què és el que fa
és autor, és compositor a l'hora d'escriure una lletra. El que fa és que totes aquestes frases, paraules que te donen, les has d'envoltar de dins de lo que vols de que vagi la cançó, val? És a dir, és com si hi hagués una atmosfera tot el dia flotant, val? Damunt el que tu estàs pensant quan llegeixes la cançó, quan segueixes la lletra de la cançó. Hi ha moltes cançons que a vegades actualment no tenen a lo millor un sentit en el que trobar-li, val? Perquè darrerament pues, s'estan creant moltes cançons amb poca base de fonament, no? I són senzilles, són cançons molt senzilles, però què és el que fa que aquesta cançó tingui més èxit o tingui menys èxit? Pues, moltes vegades és com han estat pensant o sense pensar què és el que li ha sortit, s'inspiració en aquell moment que li ha sortit a la persona a l'hora de plasmar aquestes frases. I normalment quasi sempre se sol començar per la tornada, per l'estribillo, per els coros, que diuen. Per què? Perquè és la part que més repetirà la gent. És la part que més estarà cantant la gent o la que més recordarà. Per això, una bona tornada és un bon èxit d'una cançó, a l'hora d'escriure-la. No fa falta fer un gran pensament, val, a l'hora d'escriure la cançó. Però sí, és important fer una feina de fons. I aquesta feina de fons és una feina que l'anirem veient poc a poc quan nosaltres escrivim sobre qualque tema i volem crear una metàfora d'aquesta cançó. Volem crear una metàfora d'aquest tema, millor dit. De la qual el que hem de tenir clar és que és molt important la part gramatical. Hem de trobar sinònims o antònims de paraules. Hem de trobar similituds, per exemple, quan cercam i deim algo blau, que t'inspira lo blau? Pues lo blau te pot inspirar el cel, te pot inspirar la mà, te pot inspirar tranquil·litat, te pot inspirar una prenda que tu duguis, te pot inspirar també lo blau aquella part interior que tu creus que és més fem, val? Totes aquestes coses són el que impliquen la feina que després farem a l'hora de la creació i la composició musical d'una cançó. Totes aquestes coses i molt més les veurem ara en el següent vídeo que se publicarà el pròxim dia. Ho posaré i ho deixaré a baix, tot anotat. Espero que aquesta primera part del vídeo de composició musical vos hagi agradat. Si mos voleu seguir, just aquí baix vos posarem ara les xarxes socials, vos posarem també els nostres links, telèfons de contacte perquè estem oberts per tot vosaltres. JIS Música, JIS Música, Avinguda Alemanya, número 10, Baixos. Espero que vos hagi agradat i si vos ha agradat, subscriviu-vos també en el vostre canal, en el nostre canal i en el canal de l'Associació de Veïns d'Esfortí. Gràcies i fins en el proper taller.